El Banc d'Aliments segueix repartint lots quinzenals de menjar i productes d'higiene personal i de neteja de la casa. Divendres van preparar-ne una vintena, que es van lliurar dissabte al matí. Tot plegat en un moment d'incertesa i dubte per la futura arribada de les targetes Moneder, que han de substituir el repartiment físic d'aliments. Càritas desconeix quan i com s'implantarà a casa nostra. O sigui, la idea, clar, és bona perquè cadascú podrà comprar allò que més necessiti, no? I no haurà de menjar sempre el mateix. Però encara no ens han dit res, encara no coneixem. Suposo que ho deuen estar començant a muntar i fins aquí un temps no... Clar, suposo que porta molta feina i la manera d'organitzar-ho i els canvis sempre porten una miqueta de trasbals. El govern central va aprovar fa un mes la implantació de targetes Moneder per a famílies amb fills menors a càrrec, tot i que l'executiu estatal assegura que la resta de persones que no compleixin els criteris continuaran sent ateses. Mentrestant, el Banc d'Aliments de Santa Eulàlia continua funcionant, tot i que els darrers mesos l'arribada de productes pel rebost no sigui sempre senzilla. Abans, per exemple, venien a la Creu Roja també i ara ja no venen. I el Banc d'Aliments de Barcelona també va quedant així com buit. I ara ja no podem entregar tantes coses com abans, no? Per exemple, de llet en donàvem un per cada membre de família, un pack, no? Ara ho hem hagut de reduir i alguna altra coseta, no? Que hem d'anar comprant, però bueno, encara s'emporten suficient, almenys diuen que se'ls ajuda i que ells ho noten, no? que els hi va molt bé. Entre 30 i 40 famílies es beneficien actualment dels lots que ofereix el Banc d'Aliments. Càritas en gestiona el servei en col·laboració amb els serveis socials de l'Ajuntament.